Quin és el teu nom complet? Maria José Pretel Tudela. Quan i on vas néixer? Vaig néixer a Manresa el 10 de setembre del 1969. A què et dediques? Actualment em dedico a professora de tecnologia, robòtica i faig classes de matemàtiques. I sempre ho has sigut? No. On i què vas estudiar? Vaig estudiar a la Universitat Politècnica de Manresa. Vaig estudiar enginyeria tècnica industrial de la branca química metal·lúrgica. Quants anys de carrera vas fer? 3 anys. Quin any et vas matricular? El 1987. Quantes dones hi havia estudiant el mateix? El primer any, que era genèric, en la meva classe de 110 persones érem 5 noies. Et feia respecte que hi haguessin tan poques noies? No. Sempre he sigut una persona que més aviat em feia més amb nois que amb noies i no he tingut mai cap problema. Ets una dona que destaques en el teu camp. Creus que pel fet de ser dona t'ha estat més complicat treure't la carrera? No. En els estudis no. Aquí mai hi ha problemes per poder destacar o ser més difícil o més fàcil. Quines dificultats vas tenir? A la carrera o després, quan ja vaig acabar professionalment? A la carrera. Bueno, jo el que passa que a la carrera, amb 17 anys vaig començar a treballar i llavors em vaig treure la carrera treballant i estudiant. Llavors treballava al matí, començava a treballar a les 7 fins a 2:15 de 2 del migdia i a les 3 començava la carrera fins a les 10 de la nit. És a dir que, clar, vulguis o no, havia de compaginar treball i feina. I estudis, diguéssim. Com et vas decidir a estudiar això? Mira, en un principi no m'agrada... La meva idea m'agradaria haver sigut... Allò que al principi m'agradava més la part de medicina i per diguéssim, problemes econòmics o que per això treballava, vaig acabar decidint estudiar a Manresa amb una enginyeria. Vas notar algun tipus de discriminació al ser dona? No. Sí que és veritat que a vegades, com que eren poques dones, els nois ens miraven més i et senties una mica cohibida, però no. Has notat si els sous de les dones són més alts que els dels homes? No, això mai. Què penses d'haver sigut de les primeres dones en ser pèrit? Mira, diré que quan vaig acabar la carrera, vaig agafar i em vaig fer un màster, que vaig fer un curs de pèrit, perquè m'agradaven molt els cotxes i tal. I quan vaig anar allà, era l'única noia, allà sí que era l'única noia. I després, quan vaig acabar, clar, jo vaig voler entrar dintre del món del peritatge, de l'automoció. I em va costar. I llavors allò anant buscant i anar buscant, un dia, casualment, al diari de Manresa posava es busca pèrit d'automoció per una companyia. I vaig dir, ostres, aquesta és la meva. Vaig canviar el currículum i al cap d'uns dies em van trucar. Van dir que vam quedar per fer l'entrevista, em vaig presentar a l'entrevista i al cap d'una setmana em van dir vale, has estat seleccionada, però has de baixar a Barcelona a fer una prova. I vaig dir, vale. Llavors em van trucar i em van dir, aniràs amb el cap de pèrits i aniràs a peritar un cotxe. Vaig dir, vale, perfecte, no hi ha cap problema. Vaig anar a un taller i em van ensenyar un cotxe i em van dir, què faries aquí? Comença a fer la peritació. I ja li vaig començar a explicar, pam. I em diu, vale, perfecte. I a la tornada, cap a l'oficina, em comenta i em diu que sàpigues que aquesta prova només l'has fet de tu. Diu, perquè éreu 2 seleccionats, tu i un noi. Diu, si ara aquesta prova l'haguessis suspès, automàticament agafàvem el noi. I llavors vaig dir, vale. Diu, però que sàpigues que no s'ha acabat aquí l'entrevista.
Diu, ara es posarà en contacte amb tu el jefe de pèrits, no el cap de pèrits d'automoció, sinó de tots els pèrits que hi eren de medicina, d'automoció, d'hogar i de més. I vaig dir, vale. I em diu, si passes l'entrevista amb ell, podràs seguir. Vaig dir, vale. I evidentment em van fer l'entrevista i em va dir, si ell et diu que no, l'altre no, ja està, ha entrat, no farà ni una entrevista ni res. I vaig dir, està bé això. I al final, doncs, bueno, em van agafar. Ens podries explicar una mica en què consisteix aquest ofici? Doncs mira, consisteix en, quan hi ha un sinistre, tu has d'anar a veure els danys que ha sofert el vehicle. I llavors has de fer una valoració de quan valdrà la reparació. Però no només això, perquè clar, en totes les companyies, o com ja se sap, doncs que hi ha fraus. Llavors has de fer també buscar fraus, és a dir, quan, per exemple, el típic, no? Jo tinc un cotxe que és nou, m'he donat un cop, l'he xafat. I llavors dius, ostres, ara com que és culpa meva... I llavors et busques algun amic que fa un parte fals i et diu que has tingut un sinistre, també. I llavors, doncs, clar, tu has d'anar a buscar frau, llavors també has de mirar que reduir costos, perquè clar, si tu pots estalviar-te diners i la reparació és més baixa, la companyia guanya més diners. I llavors doncs, tenies diferents tipus de coses a fer. Fer auditories, de drivings. Els drivings tenen llocs que només tu vas allà amb el teu cotxe, hi ha un pèrit allà, et periten el cotxe ni marxes. En canvi, jo el que feia era, em deien on tenia el vehicle, jo m'havia de desplaçar fins al taller, valorava la reparació i marxava. Això sí que era una valoració petita. Si la reparació era molt costosa, doncs al fer la fusió de les tres companyies s'havien de repartir les diferents branques. Una era advocats, l'altra era pèrits, l'altra era... sembla que eren metges. Total, que com que Vitalici era l'única que tenia pèrits efectes, doncs el meu jefe es pensava que seria el cap de pèrits de totes les companyies. Ell, clar, evidentment, com que treballava a Barcelona, va voler anar a Madrid amb cotxe, amb casa i amb de tot. Total, que li van dir que no. Com que a Madrid ja tenien una noia, que era la que en aquell moment feia de cap de pèrits, doncs la van quedar. I clar, evidentment, ell havia de fer tot de comptes i tot allò per baixar el màxim de... Bueno, doncs jo em vaig quedar embarassada i va passar que jo acabava de complir l'embaràs el dia 28 d'agost. Jo diàriament feia entre 200 i 300 quilòmetres diaris. Normalment, quan estàs embarassada, et diuen que a partir del 7è mes ja no pots conduir, ni agafar cap avió ni res. Doncs jo, lo novata, per ser la primera vegada que estava embarassada, vaig pensar, com que acabo les comptes el dia 28 d'agost, doncs agafo les vacances l'1 d'agost fins al 31, com que ja hauré tingut la criatura, quan comenci el setembre, agafo la baixa maternal. Bueno, total, que jo vaig agafar les meves vacances, no vaig donar llum, i l'1 de setembre no em podia incorporar perquè ja estava completa i, evidentment, impossible conduir, i més 300 quilòmetres diaris. Vaig posar de part en qualsevol moment. Bé, doncs resulta que jo el dia 9 de setembre vaig donar llum, amb el típic, les flors, donant-me l'enhorabona i tot, superbé. Doncs quan la nena tenia 22 dies, em truca el meu cap, que era el de Barcelona, el que ell m'havia contractat, i em diu María José, tienes que empezar a trabajar. I jo li dic, però com pot ser? Dic, si la nena té 22 dies, si jo no tinc ni horaris encara establerts. Has de fer alguna cosa, has de fer alguna cosa. Jo dic, no, però si tu em vas dir, ja, però clar, ara com que són des de Madrid que et miren, i jo li vaig dir, bueno, però clar, no,
és que aquesta noia està molt enfadada perquè tu vas agafar les vacances sabent que al setembre agafaries la baixa maternal i per tant no tenies d'haver agafat les vacances. I jo li vaig dir, però si jo estava complert, jo tenia 8 mesos ja no puc conduir. I va dir, ja, però s'ho ha pres malament. Vaig dir, vale. Total, que al final vaig poder frenar i en 22 dies de la criatura no vaig treballar. Però quan la nena ja tenia 2 mesos em va tornar a cridar el meu jefe i em diu, sí o sí has de començar a treballar. I jo dic, i jo què faig amb la nena? I em diu, tu tranquil·la, diu mira, de moment et donarem per poder veure que tu estàs fent coses, et portem tot de peritatges del driving de Barcelona, tu te'ls revises un per un a casa i fas un informe. I jo dic, vale, perfecte. Doncs vaig fer això i em sembla que feia 2 mesos i mig que em torna a trucar, o sigui, la nena tenia 2 mesos i mig, que em torna a trucar al meu cap de Peris, l'Antoni, i em diu, María José, te tienes que incorporar ya. I jo dic, però què dius? Sí, has d'incorporar-te sí o sí. I jo dic, bueno, però tot? No, començarem només amb el Bages, perquè jo feia el Bages, la Noia, el Berguedà, Solsonès i Calaf, arribava fins a Calaf. Vaig dir, vale. Total, que em connecto el dia abans per veure tota la feina que em venia i veig que m'entra tot. Bages, Berguedà, Anoia, tot. Li truco i li dic, escolta, que m'ha entrat tot. No em vas dir que només a Bages? I em diu, ja, però tu tranquil·la, fes com puguis. I vaig dir, vale. Vaig dir, doncs vinga, tira pa'lante i comença a treballar. I al començar a treballar, doncs m'ho anava fent. I què feia? Sort que tenia la meva germana que era enginyera, no havia acabat encara la carrera, i jo li deia, fes-me de cangur, jo et pago, i així ens va dir, vale. Clar, jo molt més contenta perquè era la meva germana, que era la tieta. No és el mateix d'això, amb algú que no coneixes de res. Doncs bueno, vaig començar, hi havia dies que em anava molt bé i em podia treure la llet per donar-li la llet, i hi havia dies que no m'havia donat, i què feia? Me'n portava la meva germana i la criatura al cotxe, i entre taller i taller li donava el pit. Què va passar? Que clar, aquesta noia va veure que jo tenia 29 anys, per tant em podia tornar a quedar embarassada i que era molt probable, i llavors va dir, van començar a veure, a fer estadístiques i deien que clar, que jo feia només 600 peritatges, o 1.200, ja no me'n recordo, feia molt pocs peritatges comparat amb els altres pèrits i que no podia ser, que no era rentable. I clar, jo li vaig dir amb el meu cap, però aviam, diu, no, ja ho sé, si nosaltres ja ho tenim, que la teva zona és molt extensa i tu per quilometratges, evidentment, només pots fer aquests peritatges. Clar, diu, no pots comparar ni Barcelona ni amb Madrid perquè estan super centralitzats, i evidentment ells fan molts més peritatges que... Vaig dir, vale. Total, que em va dir, bueno, t'obrim zona. La zona es va quedar, que jo em quedava tot el Bages, m'obrien fins a Terrassa, de Terrassa anava cap a Baix Llobregat, que arribava fins a Abrera, i d'Abrera pujava fins a Igualada, i d'Igualada, o sigui, tota la Noia, i d'Igualada me'n anava fins a Vilafranca, i tallava a Vilafranca. I jo vaig dir, vale, doncs comencem. Clar, no només és anar a veure els cotxes al taller, sinó que has de fer els informes, has de tancar, firmar, enviar fotografies, de tot. El dia a dia tu començava a les 8 del matí, m'anava als tallers, a la 1 tanquen els tallers i a les 3 tornen a obrir i tanquen a les 7 els tallers. I, jo m'aixecava a les 8, no, m'aixecava a les 8 no, anava amb tant estrès que m'anava a dormir a la 1 del matí perquè havia de fer tots els informes i mentre dormia pensava, somiava, entraràs per Terrassa, faràs això, bom, aniràs cap allà, no sé què, no sé quant. Total, que eren les 5 del matí, que jo ja estava desperta. I el meu home em deia,
què fas? És que no puc dormir, perquè ja estic pensant què he de fer cap aquí, cap allà, no sé què. Això no pot ser, això no pot ser. I jo deia, bueno, ja, però ho he de fer. Total, vaig començar i la criatura ja va tenir, la nena tenia, ja no em recordo, 5 mesos o així, vaig agafar i li vaig dir, mira, s'ha acabat. O m'arregles les zones o plego. No te les puc arreglar, no te les puc arreglar. I vaig dir, vale, me'n vaig. Segur? Li vaig dir sí. Va dir, vale, doncs, dic, d'aquí 15 dies plego. Diu, vale, ho tens clar, eh? Dic, sí, vale. Doncs, i em va dir al meu jefe, em diu, ara t'ho diré ben clar, han aconseguit el que ells volien, que marxessis. I dic, clar, vale. I llavors vaig dir, bueno, doncs jo acabo 15 dies i me'n vaig. I llavors em va trucar, Alicia es deia aquesta noia, i em truca i em diu, ay, María José, qué mal me sabe que te vayas, pero no te vayas porque eres súper buena. I jo li deia, ah, molt bé, gràcies. I em diu, però no te vayas, quédate como perito externo. Perito extern era fer el mateix, però jo no tenia un sou fix, ni em pagaven la seguretat social. Era tants peritatges, jo li passava i em deia, si el peritatge puja 300 euros, 25 euros, o 50, no ho sé, perquè com que mai ho havia fet extern, no sabia les tarifes. Si puja més de 500, tant, si puja més de 3.000, tant. Era per, segons el valor, tenia un preu o un altre. Fes-te perit extern. I li vaig dir, no, o em vols amb totes les condicions, igual, o no em vols. Ah, bueno, ostres, que em sap greu. I llavors vaig agafar i vaig marxar. Evidentment teníem molts, tots els meus companys em coneixien i tal. Automàticament, la persona que em va substituir era un noi i li van donar la zona meva. Quina zona? Berguedà, Solsona, Bages i Anoia. Ni Vilafranca, ni Terrassa, ni Baix Llobregat, fins a Abrera, en amunt. Llavors aquí ja dius, bueno, què passa? No? I llavors quan vaig acabar d'aquí, com que em coneixien tots els peris de Manresa, perquè jo vic a Manresa, doncs em van trucar. Bueno, després de marxar de vitalici, clar, jo tenia contactes amb els meus companys, i la persona que em va substituir a mi a Manresa, doncs jo a vegades em trucava i em deia, que tinc aquest problema i tal. I a més, vaig dir, vale. Total, que li vaig dir, el vaig trucar i li vaig dir, escolta, què? Quina zona fas? I em va dir, Solsonès, el Berguedà, l'Anoia i el Bages. I em vaig quedar així com dient, si a mi no em podien canviar, reduir la zona, perquè jo havia de fer més peritatges. Com és que a ell pot fer la zona que jo feia abans, que només feia 1.200 peritatges a l'any. Bueno, allà ja em va demostrar que no volien dones. I al cap de... jo vaig marxar, quan jo vaig ser la segona dona d'Espanya, a Catalunya ja vaig ser la primera dona que era perit, a Bilbao hi havia una altra noia, i mentre jo estava treballant amb ells, va haver-hi una altra noia que era de València. Va entrar una noia de la costa d'Alacant, tota aquella zona. Doncs vaig marxar jo, va marxar la d'Alacant, la van fumar fora, i al final la noia també la volien fumar fora, la del nord. Vull dir que ben bé no volien dones, perquè com que les dones es podien quedar embarassades, doncs... Quan vaig acabar això, com que jo treballava de pèrit i fèiem reunions anuals amb els pèrits de la zona per acordar preus hores i de més, amb els tallers, doncs em coneixien i llavors em van trucar un altre pèrit perquè treballés amb ell. Vaig dir, doncs cap problema. Llavors vaig seguir treballant de pèrit i era extern, Vull dir, no vaig voler treballar amb ells amb extern, però jo em pagava la meva seguretat social, vaig ser seguint autònoma
però amb un altre treball, amb una altra companyia, no? I llavors, mentre jo estava fent de pèrit extern, el meu cunyat, que és professor, em va dir: ostres, a la Lacetània, a Manresa, hi ha una vacant de professor d'automoció que fa 2 mesos que no es cobreix. I jo li vaig dir: ja, però si jo no he presentat mai papers, què faig? I em va dir: no, tu tranquil·la, vés a Barcelona, presentes els papers i ja veuràs com t'agafaran. Jo vaig agafar, vaig buscar tots els meus títols, tot el que tenia i el vaig portar. I vaig portar els papers i només allà ja em van donar tota la documentació per començar a treballar. I vaig començar a treballar a la Lacetània i què va passar? Que era un grau mig d'automoció i no hi havia prou hores per cobrir els 28 hores que hem de fer lectives, abans eren 21, doncs havia de cobrir amb professor de màquines i eines, que serien tot el que és mecànica de fresadores, tortons i demés. Jo tenia coneixements perquè soc metal·lúrgica, per tant sí que tenia coneixements, però no m'agradava. Vull dir, el que jo més disfrutava era amb automoció. I realment ho vaig viure així, vull dir, quan feia les classes amb els nanos d'automoció m'ho passava pipa, ells també disfrutaven i tal, i en canvi quan em tocava anar a mecanització pensava: hòstia, això no s'acaba mai. I aguantar nanos de 16 anys pensava: buf, clar, jo llavors tenia 31 anys. Tenia nenes petites, molt petites, i no sabia el que era, diguéssim, donar una educació. I llavors vaig pensar: quin pal! Dic, jo no vull fer de profe. I vaig agafar i llavors, mentre estava fent la substitució, em van tornar a trucar un pèrit i em va dir: t'estic buscant desesperadament, que no sé què. I jo li dic: ara no puc venir perquè estic fent una substitució. Vale, doncs tranquil·la, quan acabis la substitució tornes. I això, vaig acabar la substitució i vaig dir: no vull fer més de profe. A l'any 2001. I me'n vaig anar a fer de pèrit una altra vegada. Vaig estar treballant de pèrit, en total he treballat 10 anys. I llavors, quan estàvem en aquest d'allò, un taller que jo feia de pèrits en aquest taller, ens coneixíem molt, hi havia molt bon rotllo, em va dir: escolta, mira, tinc un problema. Ens hem fet tan grans que el primer any ens va anar molt bé, teníem uns guanys molt bons, i ara ens trobem que estem perdent molts diners, milions. I jo li vaig dir: ostres, doncs ens faries un favor si vinguessis a treballar amb nosaltres perquè ens ajudaries i tal. I jo vaig dir: bueno, doncs podem provar-ho. Vale, ja parlaré jo amb l'altre soci i ja et trucarà. I jo, de mentrestant, evidentment, tenia les 3 especialitats de prevenció, i llavors en aquells moments no em va trucar i em van trucar d'un servei de prevenció. I em van dir, me'n vaig anar a treballar a Barcelona. Perquè era una amiga meva que vam estudiar les 3 especialitats, que ella estava treballant a Barcelona, i va dir: plego perquè me'n vaig amb una constructora. T'interessa cobrir-me? I li vaig dir: bueno, doncs va, doncs sí. Com que aquell em deia que em trucaria i no em trucava, vaig dir: bueno, doncs va, tirem. Total, que vaig anar allà, i justament 15 dies després em truca l'altre. I em diu: escolta, que m'ha dit el Pere, el Xavi, que estaries disposada a ajudar-nos i tal. Vaig dir: sí. Vam pactar, vam anar tot, i em va dir: vale, el teu sou serà tant, i si la cosa va bé, perquè estàs fent la teva feina, cada mig any tindràs una extra. Vaig dir: vale, d'acord. I llavors què vaig fer? Com que vaig agafar i em vaig despedir del servei de prevenció. Li vaig dir: em sap molt greu perquè, clar, no era el mateix treballar a Barcelona que treballar a Manresa. I llavors, doncs me'n vaig anar a treballar. Aquest taller, què passava? Era un taller molt gran, tenien una entrada de vehicles espectaculars, però perdien diners, de tal manera que no podien pagar nòmines. Era el dia 10 de cada mes que el comptable havia d'anar amb les factures i li deia: goita, tot això m'entrarà
I anava al banc i li deia, vale, com que sé que t'entraran aquests diners, vale, t'adelanto les nòmines dels teus treballadors. I els treballadors cobraven a partir del dia 10. Vale? I vaig dir, bueno, què va passar? Doncs vam començar, la cosa anava bé i al cap de 3 mesos jo de començar ja no hi havia pèrdues. Vale? I el primer any que vaig estar treballant, el primer any, va arribar la Nadal i vam quedar d'anar a fer el sopar de Nadal de l'empresa. I em va sobtar molt que els treballadors s'havien de pagar el seu sopar. I l'empresari només pagava el beure. I jo li vaig dir als treballadors, però com és? Diu, no, perquè és clar, com que no hi ha peles, no poden assumir el nostre sopar. I vaig dir, vale. Al cap de mig any de jo estar allà, ja no hi havia pèrdues, sinó que hi havia guanys. Què va passar? Com que hi havia guanys, el cap de planxa i el cap de pintura, que eren els 2 socis, més l'altre que era el concessionari, l'altre soci, ells 2 es van pujar el sou. Elles es van pujar el sou i cap problema. Va arribar al juny, vam veure que tot anava bé, em van dir, goita, la teva paga extra, perquè estem fent bons números i ja no tenim pèrdues, al contrari, tenim guanys. L'altre any, una altra vegada, o sigui, vam estar funcionant bé. Tot un plegat, què va passar? Que clar, com que jo era pèrit, jo els hi vaig dir, quan vam començar a dir, primer de tot has de tenir Audatex, perquè és una eina que totes les companyies volen treballar amb Audatex. I a més et trobaràs que quan tu vinguis amb el pèrit, si tu ja li tens feta la reparació amb Audatex, si ell ho troba tot correcte, se'n pot portar el peritatge ja fet, te l'acceptarà, o potser et retallarà alguna cosa, o no, o t'ampliarà, i et donarà una maniobrabilitat d'obrir i tancar peritatge o tancar factura superràpid. S'ho van pensar, però ho van fer. I, evidentment, tots els pèrits, clar, quan tu entraves a un vehicle que era un cop molt petitet, que no d'allò, tu li deies, oita, i això, s'ho miraven, oita, anem a veure el cotxe, sí, perfecte, ho accepto, vinga, ja pots començar la reparació. Clar, jo sabia que la reparació era el que m'enviaria. I ell, com que jo ja li havia donat el peritatge, el divendres o el dijous jo ja tenia el peritatge tancat. Per tant, ja el divendres jo podia facturar amb el peritatge del pèrit i enviar-ho a la companyia. Clar, tot això va passar de no tenir pèrdues a tenir uns guanys abismals. Llavors, clar, es van unes eufòries i tot. Clar, ara aquest mes hem de facturar 125.000 euros. Són molts diners. I tu, vinga, anem a facturar. Estaven encantadíssims quan deien, ostres, hem arribat a 128.000 euros, no sé què, i tu deies, vale. I, com que tenien tants guanys, quan van arribar el Nadal, ens van fer la gran festa. Vam anar a sopar, ens van pagar un sopar de luxe. Els treballadors encantadíssims. Els hi van donar lots de Nadal i tots els treballadors que mai havien tingut lot de Nadal. Clar, els nanos, a més, van començar de passar a cobrar el dia 10 a cobrar el dia 28. Els treballadors estaven superencantats, clar. T'imagina't, cobrar quasi bé 15 dies abans és algo espectacular. I què va passar? Aquell any, al gener, van començar a pujar tots els sous als treballadors. Perquè com que tenien molts guanys, què passava? Què va passar? De que tenien tants guanys que com que tenien pocs gastos, havien de pagar molt la hisenda. I llavors que deien, hosti, esclar, si han de pagar tant, no sé què. Total, que llavors van començar a pujar els sous als treballadors, van començar a obrir, canviar els cotxes que tenien de cortesia perquè era un desastre, tot anava superbé. I clar, jo veia que a tots els treballadors els hi pujaven el sou, fins i tot el comptable que jo tenia al costat, que jo li feia la seva feina, perquè jo li tancava les factures i ell només les havia d'enviar a les companyies. I li vaig dir, bueno, i a mi què, que no em pugeu el sou?
perquè li ha pujat a tothom i a mi no m'ha pujat. La seva contestació em va ser, és que el teu home ja guanya prou diners. Diu, a més, si